bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada que en el Terrassa Vallès. El que farem una setmana més és repassar tota la esportiva de la nostra ciutat, però com ja saben que estem ja en el tram final de la temporada, cada setmana, o intentem, si més no, dedicar-ho a algun dels esports i disciplines que hem anat parlant al llarg de tota la temporada. Avui és el torn del waterpolo i ho farem a banda dels nostres col·laboradors, ho farem també amb els tècnics del Comunitació Terrassa, per una banda el tècnic de l'equip masculí de, Div de Divisió d'Honor, el Dani Nart, i també amb el Xavi Pérez, el tècnic de l'equip femení, també de Divisió d'Honor, als quals ja vull saludar. Dani, Xavi, molt bona nit. Hola, bona nit. Uh, amb ells, com deia, parlarem de Waterpolo i ho farem també amb els nostres companys, amb els nostres uh, col·laboradors, uh, el Joan Gutiérrez i també l'Àngel Cárdenas, Àngel Joan... Bona nit, gràcies per estar amb nosaltres. Bé, hem de parlar de waterpolo. després farem una mica de cinc cèntims d'actualitat, uh, però si comencem parlant de natació, hem de parlar de dues temporades més que excel·lents. Per part de les fèmines, una temporada completa, amb l'objectiu eh, assolit, per tant no es pot demanar més. No, la veritat és que no, molt content de, del treball de les noies que han fet durant tota la temporada i sí, l'objectiu el vam assolir aviat, i molt bé. Mm. I pel que fa al masculí, Dani, bueno, allà lluitant sempre, semblava que aquest any podria ser més emocionant, però vaja, el Joan així ens ho va vendre a principi de temporada, que ser sincer, que sí, que sí, que el Waterpolo està més fumut, que potser hi ha més opcions, ha guanyat el de sempre. Sí, ha guanyat el Barceloneta, amb permís també del Sabadell, i després nosaltres podríem dir que hem fet una temporada més que correcta també. Uh, hem fet una segona volta extraordinària, només hem cedit una derrota amb el Barceloneta, i un empat amb el Sabadell, tot el que més són victòries i bueno, eh, crec que hem sentat les bases com per tenir un equip amb continuïtat de cara a la següent temporada. Mm -hmm. Joan, dius jo no el que et deia, ens ho vas vendre molt no, emocionant. No, no. Home, ho ha estat, però clar, mm. ens hauria agradat un desenllaç el, el, més... el Dani jo crec que és el primer que... A, és el primer que quan com perd a Mataró, el primer jornada diu, però després quan deixa escapar dos punts a casa contra el Canoe acaba perdent a la, a la piscina del Mediterrani, que jo crec que va ser un, una derrota que, que podríem dir que va ser més que tres punts, ell ja va veure que, que hauria de punxar molt tant Barcelona com Sabadell per poder tenir una opció a la Lliga. Sens dubte, tens raó. Uh, el, el resultat, uh, probablement el, el partit que més va marcar aquesta temporada ha sigut el, el, el resultat a la piscina del Mediterrani. Uh, un, un, partit eh, que se'ns va enrarir molt, va ser molt trebat, eh, on on nosaltres vam, ens vam estavellar davant d'un gran porter, un porter que precisament vam aconsellar nosaltres a l'entrenador del, del, Mediterrani i el vam fer bo, i a més a més és un excel·lent porter, és el porter de la selecció britànica, i jo crec que aquell dia bueno, l'home que ell va, ho va parar tot i més. No? I, I a partir d'aquell partit doncs, bueno, les nostres opcions van passar per defensar el tercer lloc i intentar, pues, doncs, si, si punxava el, el Barcelona o punxava més del compte el Sabadell, doncs, agafar-los, però defensar la tercera plaça que no era gens fàcil. Jo no sé si ha sigut el fet de ser un una competició atípica per les aturades que hi ha hagut pels compromisos de la selecció per no haver-hi play-off, si això us ha beneficiat, no us ha beneficiat, si això ha restat una miqueta de de, Ui, de competició. Estàs parlant d'aturades, d'això... Sí, no, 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 és que és veritat, és que no, hi ha hagut no, una sèrie de coses... l'Àngel. <laughs> el que diria, a més a més del que ha comentat, cal recordar que el Club Terrassa comença sense una de les peces claus de l'equip. el Piralcov, sí. Piralcov, que estava sancionat, que jo sí. penso que aquest és un un hàndicap, entre cometes, eh? respectant a, a, la resta de... Sí, sí, evidentment. Eh, és una baixa importantíssima, és el màxim golejador de l'equip amb, amb el Sergi Mora, són els dos màxims golejadors de l'equip, depenem molt del seu braç i el fet de començar sense ell doncs, era un hàndicap importantíssim. I Clar. el Sergi, que no va començar al 100%. També, eh? és cert, també és cert. El Sergi dos va, va agafar l'onda doncs, ben bé a mitjans uh -huh. o cap a finals de novembre. A partir d'aquell moment, parleu d'aturades, és cert, hi ha hagut moltes aturades, però jo crec que nosaltres sabem treure molt rendiment a les aturades i sabem adaptar-nos i som un equip molt, molt, molt professional, molt volcat, un grup que, que, que val molt la pena treballar amb ells perquè són capaços de treure rendiment doncs, a, a dos mesos vista dels partits importants no? i se van treure la responsabilitat i en aquest moment doncs, eh, jo crec que vam fer l'aturada aquesta vam fer de, de, l'aturada de, de Nadal vam fer una, una, una apretada molt important i vam millorar molt el nostre rendiment. I, i jo també voldria ressaltar una data, eh? perquè més enllà de, de la rivalitat, home, el Terrassa s'ha convertit en el jutge de la Lliga. Vull dir, el Terrassa li va posar en safata el títol al sí. Barceloneta. Jo no sé si continua l'amistat amb els del Sabadell fent partits amistosos o sí. això s'ha acabat no, ja. No, aquesta, aquesta temporada no hem fet cap no? partit amistós. No? Amb ells no hem no, fet no, cap? No, no, no. Som rivals directes i no. aleshores no, nosaltres no hem demanat per entrenar amb el Sabell. El Sabadell tampoc no ens ha demanat per entrenar amb nosaltres i això és una mica fruit de que l'equip que té una mica més de potencial, mm -hmm. eh, si permet entrenar amb l'equip que està una mica més per sota, representa que que li dona li dona certes facilitats, com per clar de no? Passa la celebració de Barceloneta precisament a mm -hmm. Sí, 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 aquí aquí nosaltres doncs a... eh és el partit contra el Sabadell. Aquest, aquest, va ser el partit que li va donar el títol al Barceloneta, el partit eh, disputat a l'àrea olímpica. Algun sopar del al Barceloneta o res de res? No, no, no. Aviam, nosaltres no. En realitat ens mirem sempre nosaltres mateixos, ja, no esperem ja. res a ningú i ja, ja sé que no ho en aquest sentit, però val la pena dir-ho, no? Nosaltres al final el que busquem és donar-ho tot sempre en cada un dels partits, guanyar-ho tot, jugar de la millor manera possible, agradar al nostre aficionat i ja està, no, no, mirem, qui, no, no mirem si tenim preferències a l'hora que guanyen la Lliga aquí, no, no? Bé, eh, Dani, després de ser una mica els jutges de la Lliga, després de posar en safata el títol al Barceloneta, jo no sé si continua el bon rotllo encara amb el Sabadell, o feu entrenaments eh, encara, o no ho feu... Uh, la veritat és que aquesta temporada no han fet cap d'entrenament. Uh, els últims anys sí que en veníem fent, però els hi ha sortit malament al Sabadell, perquè els hem estat guanyant els últims 5 o 5 anys i jo m'imagino que ara volgut fer un canvi de, un canvi de tendència i han, i han preferit que durant aquesta temporada no fer cap ni un entrenament tampoc els hi hem demanat nosaltres no? Uh, a i a més, a més, aquesta la, els... la relació és millor que mai o no? tampoc? No, bueno, no, sempre ha sigut molt correcte eh? ha sigut molt correcte, el que passa és que el dia de la competició doncs és un partit especial mm, no? són rivals, certament competitivament i... parlant i, a més a més, una, una realitat que en, en l'aigua es demostra, no? Sempre són partits molt intensos i molt... I, i, independentment del nivell de cadascú, sempre, històricament, el Terrassa ha pogut tenir un, nivell, un equip una mica inferior i sempre han sigut partits excel·lents contra el Sabell, no? I, el, i ara doncs, darrerament hem tingut uns, uns partits molt igualats, uns equips molt igualats i hem aconseguit uh, passar-los davant, no? Bueno, el Barcelona sí que s'haurà esplayat una mica, no? Dic jo, o no? <supfut> no, no, no tampoc, Ni tampoc. sopar, ni... No no sé si aquest, no, hi al, el Barcelona comptava. El Barcelona t'hi comptava no, no, que guanyaríem el Sabadell, així que no, no, sé, no, no han tingut cap sorpresa. No? Bueno. <supfut> Joan, no sé, eh, em m'imagino que toca parlar del, del, del que ve ara, perquè sí que és veritat que s'acaba la temporada, s'ha d'encetar una altra, però amb moltes incògnites. Primer, saber que, quin format de competicions trobarem la temporada vinent. Si eh, uh, aquesta competició atípica que ha sigut aquest any per als compromisos de la selecció, mm. es torna a recuperar el vell format de play-off, uh, lliga regular... La veritat és que aquest, aquest format de només de lliga regular sense play-off ha tingut molt bones, molt bones crítiques i la gent ha quedat encantada. El Barcelona ha perdut partits importants, el Sabell també ha perdut, ha perdut, punts importants, nosaltres també no hem tingut tota la realitat necessària. O sigui, hi ha hagut sorpreses i ha sigut molt, molt, molt atractiva aquesta, aquesta lliga. I de cara a les televisions, doncs, també sembla que ho demana demanin, no? Et sembla que cada partit és més transcendent, tota la lliga regular és més transcendent. El fet que hi hagi play-off li treu aquesta urgència. Jo reivindico aquest format, o sigui, sí. fora play-off... I... Sí, a mi també, a nosaltres també ens agrada més, eh? És més més, més... més ens dona més opcions als equips que estem una mica per sota d'aquests dos cans capgrossos, que, sí. que actualment en seran un altre cop el Sabadell i el Barceloneta, i els altres tenim, certa, cert, tenim més opcions, no? Per això, precisament per això, són els principals avaladors d'una lliga en play-off. El, Barcelona, el Barcelona i el Sabadell demanen un play-off, però no només un play-off habitual, sinó un play-off amb una final a cinc partits i una cosa molt llarga, que és només per, per treure tota opció a aquests equips que anem una mica per darrere. No? Uh, jo crec però que si per Podria ser una mica contradictori, no? Perquè en un play-off pots tenir més, més oportunitats de donar sorpresa. Sí, pots però, punxar però, més, no? Que no pas en una lliga. Però perds, perds sí. intensitat eh, sí. en, el, en el tram de la lliga, perquè... Eh, és que, eh, clar, no hi ha no dic, tant... Però que, que els dos grans, precisament, prefereixin un play-off, no sé, és estrany, no? Sí, no, no, veiem, l'equip que realment és fort, amb un play-off, a cinc partits, és molt difícil que es vegi sorprès. Home, clar, o, clar final, a, a una final, de fer-ho a cinc partits, com clar, més, clar, amb més opcions, millor, no? Clar, clar. Representa veure, que tu pots sorprendre en un partit... Jo no sé o... si afortunadament o desgraciadament, no sé com dir-ho, però normalment, quan comença la Lliga, Uh, si fas una travessa mh, costa difícilment d'equivocar-se quins seran els 4 o 5 primers no, bueno, pot haver-hi que... un 5 eh? que, que estigui sí. lluitant o un 6 si m'apures però sempre hi ha una, una, una diferència no? i això fa que potser perd l'interès no? d'allò que diem que una ensopegada de qualsevol equip de la part de dalt això els condiciona, molt, eh? sí, sí, condiciona sí, sí, molt si això fos Fórmula 1 posarien, li prohibirien alguna al cosa Barceloneta perquè tornés a guanyar oh de cara a l'espectacle. Clar, farien, farien algun tipus de... No, sí, sí, de... alguna norma, normativa és... nova o alguna cosa. Sí, però sí. és així. Però ja he comentat que previsiblement Barcelona de Sabadell tornar a ser dos candidats al títol, senyal de que algú s'està sí. movent de, de mercat de, de fitxatges. que es pot avançar aquí? Què saps? Mira, Després ja parlarem de vosaltres, però sí, almenys. Sí, què sí. saps Del rivals? mira, el més important de tot, el més important per davant del que són els fitxatges, és que tant Barcelona com Sabadell han manifestat ja la seva voluntat de competir en Europa. I això és una que sembla que no, però que té un pes importantíssim de cara al rendiment d'aquests equips. Uh, un exemple, nosaltres una setmana habitual doncs, entrenem contra l'equip juvenil, probablement. Un dimarts entrenem contra l'equip juvenil per no a l'empeny de l'equip juvenil. Però mentre estem nosaltres al Terrassa està jugant a casa amb l'equip juvenil, el Sabadell probablement hagi jugat aquell cap de setmana un torneig a cinc partits per classificar-se per la següent fase de Copa Lent. Clar, aquest estímul que el tenen l'equip que, que competi, competeix a Europa no el tenim nosaltres. I un dels temes que suposo que també preocupa és el fet de que es pugui competir a Europa, perquè l'altre dia precisament parlàvem amb Rafa Aguilar, el seleccionador nacional a la ràdio municipal, i estàvem molt, molt, preocupat per fet de que els equips espanyols no hi participessin en competició europea, perquè clar, això fa que el nivell baixi de, de competició. No? Doncs sí, perquè el principal interès del seleccionador de cara als jugadors seleccionables doncs són que, que tinguin el màxim intensitat competitiva i això dona la competició europea. Eh, a, a més de que el nivell és alt, et dona una intensitat, una densitat de competició durant tot l'any altíssima. No? I això es nota, clar, i nota, evidentment, no és el mateix agafar jugadors eslovacs o, o jugoslaus o extra de la, de la Croàcia o serbs o serbis eh, que jugar amb jugadors nacionals, no? el to és molt, molt, molt diferent. No? I això, doncs, el seu, per això, precisament per això està tan preocupat, perquè està veient que, que els equips espanyols estan renunciant a participar. Hi ha una fuga de, de valors que se'n van cap a l'estranger de, de no? jugadors espanyols. I després també la poca capacitat que tenim els clubs de treure talent. No? Mm -hmm. eh, el que estem atraient són jugadors doncs, joves, promeses, però que encara s'estan fent. Si no els hi pots oferir en Europa, no pots no oferir aquesta, aquesta intensitat de competició, entenc que tampoc sou clubs... Uh, o equips atractius, no?, Evidentment, evidentment. Per l'altra banda, doncs, aquells clubs que treballem bé la base i que insistim en la base, doncs, és una petita oportunitat més per fer jugadors nacionals. Mm -hmm. Però, de fet, el, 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 el que dona la, la intensitat competitiva a nivell internacional és precisament aquesta part. Pues Joan, la, la pregunta és teva ara ja. No, no, és... Jo, no, ja, no ho va deixar-ho entreveure l'última que vam parlar eh, i va dir que hi havia molt poques probabilitats de que s'anés a Europa, però clar, tal com estan les sí, coses. Sí, sí. La... M'està dient que torna el Colabrot? No, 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 crec que, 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 que Sí, Europa, no, que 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 no crec que crec que no hi ha Colabrot aquest no, cop. No, no. Uh, he de dir que s'està fent tot el possible avui, avui en dia per anar-hi. O sigui, no, el club no s'ha manifestat en cap moment en dir que no, no s'ha manifestat, s'està fent tot el possible, però també he de dir que és realment molt complicat, perquè hem, hem fet esforços, hem contactat amb gent i els, els diners, els recursos que puguem, eh, que, que, que puguem eh, adquirir doncs no són suficients com per, que, per garantir-ho, per poder dinar. O sigui, avui dia d'avui no tenim els recursos suficients com per anar -hi. Suposo que això també implica el fet de si es pot reforçar l'equip o no es pot reforçar, en el cas d'anar-hi o no anar-hi. Uh, o no. No, és independent, o sigui, la, El club, el que busquem és, uh, tenim un, un, una retallada en con el pressupost, com tothom, és una retallada, això no, sí, això no, cal, no cal, no cal, no, no cal ser, uh, adivino, però el cas és que l'interès del club és mantenir la, la la plantilla actual i donar sortida als jugadors que tenim, que tenim jugadors joves excel·lents, que i donar sortida a aquests jugadors. El, el que passa és que no és fàcil, tenim jugadors de gran talent, jugadors molt llaminers jugadors eh, molt hàbils eh, que tothom els vol i tampoc no tenim una gran capacitat per retenir-los no? mm -hmm. el que passa és que sí que és cert que és, són jugadors que no, estan en un club que se senten bé i que, que fan esforços per quedar-se com ja han fet altres anys, ja s'hi ja han fet uns esforços per quedar-se, s'han quedat tot i tenir ofertes superiors, han preferit quedar-se aquí i, i en guany doncs esperem també tenir aquesta capacitat per atreure'ls Però Michel, Esbile, en Sergi el mateix Van Gallego que ha aconseguit aquest aquesta plata la Lliga Mundial, que són jugadors que, que valen molt eh, en aquest mercat. Es, es, mantenen aquí? Eh, què pots avançar? Bé, uh, bueno, de moment puc avançar que el, el, el Diakonov sí que ve, perquè és el, el jugador que, que, com que ha marxat al seu país, ha seu pare i ha tingut que va marxar tan aviat com va acabar la Lliga, doncs ell va, va marxar i va ser el primer que vam parlar, o sigui, és, és, el, el que ve, i en quant a la resta, doncs estan les negociacions molt avançades, però eh, uh, evidentment està tot en l'aire, o sigui, els jugadors estan uh, estan els jugadors i clubs estan pendents de, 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 de rebre el pressupost final per veure quins, quins, recursos podem comptar per, per poder oferir als jugadors perquè es puguin mantenir i que, i que, de, i que, deixin alguna cosa pel Xavi no? també, pel Xavi Pérez que perquè ell està escoltant i està mirant i, bueno, i a mi que em deixaran no? no, però ja ho ha dit el Dani que la cosa està molt complicada per l'any que ve aviam, aviam què fem no, la temporada de la natació femení és realment... S'ha mirat aquesta novena posició de la temporada passada, heu acabat en vuitena posició, però clar, a trencar amb aquesta estadística de la Sabadell de 22 partits, 22 victòries, cap empat i cap derrota, què es pot fer per acabar amb això? Perquè, clar, Home, jo, no, això jo no, jo no, no tan com... Nadal, no, a dalt, si, si no, no. No, sí, picant... no, eh, no? però sí, dic, dic que tampoc no. Si no s'aconsegueix parlant picat... Barceloneta i amb sí. el Joan, no, has, picat, has picat molt alt, eh? No, però no parlo vella. per dir que s'ha de fer alguna perquè... Està suant el Xavi. Eh? I... Sí, no sé. Però és, és molt... necessària, crec jo, no? Sí, massa difícil, o sigui, mica en mica. No, però el del Sabadell jo crec que és, ara mateix és impossible. Nosaltres no tenim... Si fa això, li treu el lloc al Dani. caldria saber ja el pressupost que té el Sabadell per les per i el que té el Terrassa. Que... Les, les millors jugades d'Espanya sempre estan... Sempre, els últims anys han estat al, Sabadell i el pressupost que té en ell, el, club al el Sabadell com a, com a secció només de femení, jo crec que no el té ningú a Espanya i fora d'aquí... La base de la selecció que anirà a Londres sí, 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 són del sí, Sabadell. Sí, sí, els sis titulars del Sabadell, ah. si no són sis, són cinc, que, que mm. són el titular de, de la selecció espanyola. I competir contra això és pràcticament impossible. Ah, però està clar que sí que heu fet una competició molt similar al de, al de fa dos anys, és a dir, un inici possiblement irregular, però heu anat de menys a més, és a dir, els jugadors s'han anat agafant cada vegada més... Eh, s'han anat adaptat a la categoria i fins i tot... Tenim l'exemple de, de, de l'empat que vau aconseguir contra el Sant Andreu, que, que ha sigut el tercer classifica, que si està clar. Sí, la idea és que jo estic molt content, hem anat de, de menys a més. A nosaltres ens va beneficiar les, la primera de les dues aturades perquè vam tenir la, la Copa Catalana que ens va anar, ens va anar molt bé per, per agafar minuts i donar minuts a totes les jugadores. I a nosaltres això ens va permetre fer la segona part de la Lliga a molt nivell. De totes maneres, suposo que amb... O sigui, amb l'aspecte femení és més difícil de, de retindre les jugadores, no? per al fet que no s'evoluciona sé, evolucionen més ràpidament i acaben més ràpidament la, sí. la seva participació. No? Sí, les jugadores comencen molt més jove que, que no amb mm. amb l'equip sènior masculí i acaben molt més aviat. Mm. La vida de l'esportista en aquest cas és, és més curta. Però bueno, jo estic molt content perquè allà en el club treballem molt la base i cada vegada comencem a posar més nenes joves i això per, per mi és un motiu, un motiu molt important de satisfacció. I mantindràs la base aquest any? Sí, això espero. Mm. Això espero. Tu no pots avançar alguna cosa sí, més? Sí, bueno, tindrem una, una baixa, eh, que bueno, per motius laborals, això que dèiem, de, que les noies eh, bueno, els hi costa més compaginar les dues coses, és la, la Laia Núñez, va arribar fa, fa dos anys i serà la primera que per motius de feina treballa en una òptica que ha de plegar. I bueno, i alta de moment cap. No, el que dius tu, tens la, la base que, bueno, de sí. fet ja està tenint molta dinàmica d'entrenament la base del, de, sí. de cadets i sí, de les juvenils. De... entrar a entrenar amb el primer equip, no? Sí, ja les vam posar a la Copa Catalana i al final de la Lliga vam pujar alguna de les jugades joves i, i han donat molt bon rendiment i seguirem apostant per això. El Manel, que és l'entrenador de la categoria infantil, està fent molt bon treball i l'hem d'aprofitar. I al igual que comentava Dani, de cada temporada que ve, com s'estan reforçant la, els vostres rivals? Sabadell, ja comentem que té un, un, una aposta econòmica molt important al club, però Mataró, Sant Andreu, creus que farà un pas enrere, es mantindrà a la part alta? Jo crec que el Mataró farà un pas endavant per la temporada que ve, intentarà recuperar alguna de les jugadores que ha perdut eh, aquestes dues últimes temporades, alguna que, que havia marxat fora. Jo crec que serà l'únic que li podrà competir a lligar al Sabadell i els altres. Jo crec que serà com aquest any. Del dotzer al quart classificat, o al tercer classificat fins i tot, ens bueno, lluitarem tots els partits. Copa de la Reina l'any que ve. Això esperem, <laughs> això esperem, però bueno, portem dos anys que, que ens hem quedat a l'últim partit a les portes i ojalà l'any que ve pugui ser. Però bueno, si no, l'objectiu serà el mateix. Eh? Nosaltres ho tenim molt clar, ens hem d'intentar salvar com sigui i com més aviat millor. Vosaltres disfruteu més que els uh, del Dani. <laughs> bueno, no sé. No? Va, ens passem molt bé a la bici, això sí. No, no dic, per la pressió, potser, però bueno, mm. no sé. Vull dir, en aquest sentit, no teniu cap pressió per part del club, vull dir, en el sentit aquest que deies, no? d'intentar de, de salvar la categoria el millor sí, que és possible. per ser una arma de profil, no? Sí, no, també, no, pressió, també. pressió, relaxació, perdre... inconscientment, ah. no? No, bé, no, elles... Que no costa també motivar més a les noies. Bé, no creguis, està molt... Elles, està... cada, cada temporada per elles és, és un repte i, mm. i cada, cada partit que sumen i cada, cada minut que juguen és una cosa que s'enduen i el dia següent encara venen més contentes i més, més motivades per entrenar. Jo crec que ens ha costat molt estar a Divisió Honor i les noies que des del principi estan amb, amb nosaltres agraeixen jugar cada minut que juguen. Dani, com a expert, tu, en el món del waterpolo, quin futur veus eh, amb aquest, aquest femení? equip femení? L'equip femení, doncs... Eh... Hem ell ha fet referència a això. Sí. estem tenint creixent molt en quant a Waterpolo fan en el club. Hi ha molt interès, cada cop hi ha més interès. Inclús tenim un equip exclusiu, quan ningú tenia, d'equip exclusiu de, de només de nenes alevines o, o inclús benjamines. Havíem tingut, en aquests moments ja són cada cop més grans. I tenim una base de nenes que quan arriben al primer equip, jo crec que farem un salt i serem un referent i inclús tenim nenes que ja comencen a entrar en el CAR. Ja tenim una nena que, que, que hi és, aquest any entrarà una nena més en el CAR, una nena que, té, que promet moltíssim, i després la resta de, de companyes doncs, són realment un equip extraordinari. Doncs estem creixent per sota... Que és Recullir el que és... després recollireu els fruits. Clar, estem creixent per sota amb una base que això ens donarà al final doncs, una, una, un potencial important doncs, per ser un altre cop dels grans del, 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 del Femení Espanya. Mm -hmm. Molt bé. No sí. important. Bé, que hi hagi molta sort de cara a la propera temporada. Si hi ha més novetats, els no les aneu explicant, Joan. Sí, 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 eh? Sí. anirem explicant. Eh? explicant. I, I, si vull preguntar-te qui és candidat a la Lliga, ja li preguntaré al Dani. en sí. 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 Dani, Xavi, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies no a marxeu perquè nem res, fem cinc cèntims. Entre altres coses, parlaves de de la Lliga Mundial, de la plata de la selecció espanyola sí, sí. de Waterpolo. Sí, eh? uh, de fet, fa poques hores que ha aterrat la selecció espanyola de Waterpolo amb aquesta plata aconseguida a Kazakhstan, a la Lliga Mundial, a la final a la selecció espanyola del Terrasen Rafa Aguilar, doncs ha caigut per 18 a 17 davant de Croàcia. 18 a 17, expliquem, és que va haver-hi empat i dues tandes de penals i fins a la tercera ronda de penals no va aconseguir Croàcia derrotar la selecció espanyola. És un bon precedent de cara que pugui fer el paper a Londres a l'equip de Rafa Aguilar i esperem que Ivan Gallego també estigui en aquesta llista de Londres. Mm -hmm. Més coses. Comentar també que divendres va tancar a la cluenda dels Jocs Esportius Escolars amb el sopar de l'esport escolar on es van lliurar els premis del concurs audiovisual una temàtica que girava aquest any al voltant de la designació de Terrassa com a ciutat del bàsquet català 2012 eh, i de fet es van lliurar aquests premis. I... Un esport escolar que per la ciutat, no per aquesta, sinó per moltes ciutats, és molt important. Estem parlant d'uns jocs que reuneixen a més de 15.000 15 nens i 17.000 nens i noies. Imagina't, eh? estem parlant d'un volum mm. molt mm. important per fomentar, fomentar l'esport una barbarità. Més, barbaritat. A l'Àngel li deixo ja la part futbolística Futbolista. del tema. Ah, amb el món bon del futbol, bueno... Eh... però... Ensenya el paper. Ah, el paper. No, no. Home, no, no. acaben de passar. Vull que ensenyis el paper. Ensenya Últim fitxatge. el paper fitxatges. de càmera, Àngel, home. Ah, o sigui, m'acaben de passar, camera, angel, man, man. Soltem, de passar en... la, nota, la xuleta, jo faig aquí una xuleta en... i, es que tu, truquen en qualsevol moment aquí, i creus tenim, aquí... Treballem al moment. Eh, Mare, i, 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 tenim tu, que treballar bé. com sigui. Bé, en quant al Terrassa, ràpidament, dic que l'última incorporació és Joan Roig, confirmada, eh? Eh, per altra banda, s'està treballant de cara a la incorporació d'algun element més, eh, de moment estem a l'espera, i sí que podem donar novetats al Sant Cristòbal en quant a gent renovada, perquè s'havia anunciat la renovació de l'Ariño, Cabrera, José Sánchez, Mario i Adri. Es tenen d'afegir també Xavi Lordán, Arjona, que continua, era el dubte bueno, si continuaria. Ho deia el míster la setmana passada, sí, sí. que volia... Era un dels seus objectius, no? Sí, Jordi Hernández, Arnau, Joan i Marc Roger. Vull dir que la base, més o menys, es manté bastant, bastant competitiva, no? I en quant les incorporacions ja les vam anunciar. L'última ha sigut la de Rubén, provinent del Sant Llorenç, un jugador que ja havia jugat a, el Sant Cristòbal en categoria cadet. I ja que feies referència al paperet, doncs eh, no són incorporacions de, de la segona catalana, el Camparellada, que ha incorporat, a, a més a més de Llihat, el porter del Sant Llorenç, a López de Lolesa, Dani del Cantries i Brian de la Maurina. I el Sant Llorenç també ha incorporat un jugador del Cantries, que és Francis, i des d'aquí també donar l'enhorabona al futbol femení, ja que hem parlat també de batalpolo femení, perquè l'Escola de Futbol Bonaire finalment eh, ha aconseguit un ascens administratiu perquè li pertocava, eh? o sigui, no és que s'ho hagin regalat, com s'ha dit en algun lloc, sinó que s'ho ha guanyat perquè si no hagués obtingut la classificació que ha obtingut no hagués pujat i estarà a la divisió de plata del futbol espanyol, o sigui que enhorabona també a l'equip de futbol de, del Bon Aire. Normalment, quan hi ha aquestes coses administratives és perquè es fa justícia, dic normalment, per tant, eh, s'ha de ser-hi per poder-ho assolir. Bé, gràcies per aquesta informació. Bé, gràcies, eh, Xavi i Dani, que vagi molt bé. I nosaltres tornem la propera setmana aquí, a Canal Terrassa Vallès, a la jornada. Que vagi bé. Fins aleshores. Gràcies.